primer dia a PCR el recordo que a les 7 del matí havia de ser a l'hospital i com que tenia la panxa una mica estranya vaig pensar que esmorzar unes olives rellenes m'aniria molt bé. I quan vaig arribar estava contenta, tenia una mica la incertesa de si sabria fer bé o no bé la feina, però com que qui me l'havia d'ensenyar és una amiga meva des que anàvem a col·le, doncs pensava que hi hauria estones d'aprendre, però que també hi hauria forces estones de parlar de les nostres coses. Però no, quan vaig arribar a admissions, la Gemma Orriols no em va deixar ni seure. Va acompanyar-me a buscar una bata, em va donar una llibreta i és que em va bombardejar d'informació. Tanta que quan vam acabar jo creia que mai seria capaç de fer res bé de tot allò que m'havia explicat. Ara estic al programa d'ABC Activament i anècdota és que penso que el mateix programa, tot ell és una bona anècdota, perquè és una feina molt dinàmica i fas coses que normalment no les fas. Tipus, no sé, trucar a una fruiteria i comprar 130 quilos de pomes. Jo no ho havia fet mai, això ni pensava que ho faria. I aquella frase que diu que fins als 30 anys pots anar fent amics, però que a partir dels 30 és tan difícil fer-ne, aquí he vist que això no és cert, perquè hi ha hagut departaments que s'han apuntat tots sencers a fer una activitat i penso que per ells ha estat tan interessant aprendre-la com disfrutar-la junts. De cara al futur em veig aquí mateix, a ABC Activament. És un lloc que hi estic a gust, que la feina que faig m'agrada i que no vull parar, perquè al final tots ens movem per il·lusions, per primeres vegades, i pertany a aquest equip que, si més no, fa una petita empenta perquè això sigui veritat, doncs ja hi estic a gust.